A l'Escola d'Ovella han celebrat 6 anys de feina amb una festa. És el temps que han trigat en aconseguir que un camí escolar arribés fins al seu centre. Aquest itinerari el que permet és que els nens vagin de manera més autònoma i segura a l'escola. Com a mínim un costat de l'escola el tenim assegurat, hi ha 225 nens a l'escola, amb la qual als matins, entre pares i nens, se't poden ajuntar 300-400 persones aquí. Doncs, si abans s'entrava per una vorera d'un metro, ara tenim el carrer, que és tot l'ample. Ara disposen de tot el carrer perquè ha estat necessari fer-hi una transformació urbanística per implantar el camí escolar. Al passatge de Puigmedrona s'han ampliat les voreres i s'ha convertit en plataforma única. El projecte el va incloure el govern en el Pla d'Actuació Municipal de Sant Martí de 2012. Un grup de pares es van organitzar per enviar de manera massiva la demanda de transformar el passatge, que abans era un passatge on el cotxe ocupava el percentatge més gran del carrer i en canvi ara doncs, l'hem pacificat i les persones han recuperat l'espai. Les tasques prèvies per engegar el camí ja s'han fet. Ara cal començar una segona fase. Jo crec que en aquests moments hi ha d'haver una feina de sensibilització, ara està en marxa, i per tant hem de veure una mica com s'hi van incorporant tots els nanos. No? Jo crec que ho podrem valorar a mesura que avanci el curs. L'Escola d'Ovella s'ha incorporat als 16 centres educatius del districte que ja formen part de la xarxa de camins escolars.